Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Comencem. Dictat 10. Diuen que, fa molt temps, diuen que, fa molt temps, una nena preciosa d'ulls bruns, una nena preciosa d'ulls bruns, va preguntar al seu pare com havia nascut al món. Va preguntar al seu pare com havia nascut al món. Punt i seguit. El pare, però, no sabia ben bé què dir-li. Punt i seguit. El pare, però, no sabia ben bé què dir-li. Punt i seguit. Sabia que hi havia la terra, el sol, la lluna i les estrelles. Punt i coma. Sabia que hi havia la terra, el sol, la lluna i les estrelles. Punt i coma. També hi havia el mar i els ocells. També hi havia el mar i els ocells, com les plantes i les flors. Les plantes i les flors. Punts suspensius. De fet, semblava que tot plegat sempre hagués estat on era. De fet, semblava que tot plegat sempre hagués estat on era. Punt i a part. Aleshores va pensar que li diria que algú ho havia fet. Punt i seguit. Aleshores va pensar que li diria que algú ho havia fet. Punt i seguit. Primer va fer el cel i la terra, amb el dia i la nit. Punt i seguit. Primer va fer el cel i la terra, amb el dia i la nit. Punt i seguit. Va fer que hi hagués el que és moll i el que és sec, Va fer que hi hagués el que és moll i el que és sec, amb els mars i les muntanyes. Punt i seguit. Amb els mars i les muntanyes. Punt i seguit. Va fer que existissin olors i gustos, amb les plantes, els arbres, les flors i les fruites. Punt i seguit. Va fer que existissin olors i gustos, amb les plantes, els arbres, les flors i les fruites. Punt i seguit. Va fer que se sentissin els crits i la piuladissa, Va fer que se sentissin els crits i la piuladissa, el batre d'ales i les remors de l'aigua. El batre d'ales i les remors de l'aigua. Punt i seguit. Va fer que hi hagués ocells al cel, peixos al mar i que correguessin animals i bestioles per terra. Punt i seguit. Va fer que hi hagués ocells al cel, peixos al mar i que correguessin animals i bestioles per terra. Punt i seguit. I no es podia oblidar de posar-hi els nens i les nenes, els pares i les mares, els avis i les àvies. Punt i a part. I no es podia oblidar de posar-hi els nens i les nenes, els pares i les mares, els avis i les àvies. Punt i a part. El pare va pensar que també li diria que potser, abans de néixer al món, tot era buit. Punt i seguit. El pare va pensar que també li diria que potser, abans de néixer al món, tot era buit. Punt i seguit. Que tot el que coneixem i que tant ens agrada del nostre món era dins d'una capseta. Que tot el que coneixem i que tant ens agrada del nostre món era dins d'una capseta. I que, quan la van obrir, va fer un pet extraordinari i en van sortir, per encanteri, un munt d'estrelles.
i que, quan la van obrir, va fer un pet extraordinari i en van sortir, per encanteri, un munt d'estrelles. Punt i final.